per aquesta reunió que fem al Senegal, però representat per la Montse, que ja ella us explicarà què és, i que ha sigut una cosa tan inesperada com a això, de tanta gent, però tot ha sigut gràcies a la col·laboració del vent i de molta gent. Ara us jo penso que de mica en mica, si la societat comença a treballar i comença a tenir feina i el nivell de la gent puja, aquestes exalumnes nostres ja comencen a demanar-nos lloc per als seus fills. Què vol dir això? Que ja valoren l'educació, que no els enviaran a pujar a la palmera ni anar a buscar feina de cap, sinó que és tot un procés, però actualment necessitem ajuda. Caminar vacil·lant en què les coses s'escapen de les meves mans. I no puc més d'aquesta boira al cap d'idees que desdibuixen la realitat. I no puc més de deixar-me ofegar per tanta desídia que hem acumulat. I no t'he explicat que venia amagant unes quantes joies a les meves mans. Venga, es una lata de trabajar. Todos los días te tienes que levantar. Aparte de eso, gracias a Dios, la vida pasa felizmente si hay amor. Fer-ho violent, però deixar-ho tot per fer un pas més endavant, un pas en la direcció que ella sentia que havia de prendre. Tinc una cançó que s'anomena Més enllà, que parla una mica d'això. Parla d'aquest fet de tirar en la direcció que tu sents que has de fer, encara que el teu entorn potser no ho entengui en aquell moment, i per un moment, de cop, tot pren sentit i veus com la vida t'acompanya i allò que havies d'aconseguir realment es fa real. No us explicaré més coses perquè penso que és més suggerent que escolteu la cançó. Moltes gràcies. Abans diu